No perdem de vista el sector turístic, ja que ciclistes de tot arreu trien Mallorca per entrenar durant la primavera. El turisme esportiu, cada vegada més arrelat, atreu sobretot els equips nòrdics. Aquests joves suecs es preparen per competir a les properes Olimpíades. Són els millors ciclistes del país i, com cada any, arriben a Mallorca per entrenar-se durant diverses hores cada dia. Pel seu preparador, Mallorca és el lloc d'Europa més adient per posar-se en forma. L'illa ofereix moltes oportunitats. Les carreteres de Mallorca són perfectes per fer servir tant la bicicleta de carretera, la de muntanya, com també per fer descensos, com fan aquests atlots. Les noves tecnologies se sumen a l'esport per proporcionar noves possibilitats. Amb aquest mecanisme es pot reproduir virtualment la mateixa ruta que després faran en arribar a l'illa. Ver por lo menos la tipología de recorridos que pueden hacer. Y después, cuando vienen aquí, pueden cargarlos sobre dispositivos de GPS y navegar sin necesidad de tener un guía específico o de tener utilizar mapas, etcétera, porque la tecnología se lo permite. Segons les darreres dades turístiques, arriben a Mallorca 120.000 ciclistes cada any.